història és relativament curta perquè vam començar aproximadament per l'any 90 a dintre del grup de teatre al carrer Gog i Magog i fèiem cercaviles amb la gralla per acompanyar xanquers, pallassos i bicicletes d'una roda. Llavors vam començar a treballar el tema aquest de la gralla i ens vam plantejar com a següent pas fer un ball de gralles. El vam fer, en vam fer uns quants balls i llavors a partir de la formació aquesta hi vam anar afegint instruments. Vam afegir-hi una bateria, llavors vam afegir el baix elèctric, la guitarra elèctrica, ben aviat s'hi va incorporar el Manel amb el violí i ara darrerament s'ha incorporat el Jordi amb la tenora i el piano.
continuarem amb el nostre Andreu Martini amb una altra cançó que es diu El Joan Daurell. Que és l'airosa Dolor.
música tradicional és precisament tradicional perquè en part s'ha gestat en el poble i per tant admet tot tipus d'aportacions, no?, segons el nostre criteri. Aleshores nosaltres hem fet les nostres aportacions, les que ens han vingut de gust. En concret hem introduït amb rimes bastant moderns, darrerament hem introduït fins i tot algunes coses de caire llatí, sí. I també una petita innovació que estem molt contents amb ella és el fet de tractar les gralles com si fossin vents d'una big band, no? O sigui, amb block shorts, amb acords, etc, etc. Bàsicament això. O sigui, més que introduir instruments molt estranys o tractar-los diferent, no? O sigui, fer uns arranjaments una mica especials.
Ara farem una dansa perquè pugueu ballar, no sé si podeu. La dansa del comar. Una cançó que és un Dixieland. Thank you.
Gràcies. Ara m'ho fem una altra. Una cançó com la peça de Fruita Pròpia, de l'Àpia Mariana, del meu disc. Es diu La noia del cigarret. Per una banda com nosaltres, per fer actuacions, penso que déu-n'hi-do el bon moment que és. Per exemple, l'any passat vam fer unes 22, 25 actuacions, que jo penso que són bastantes, i potser el millor, com a mínim per nosaltres, és que vam fer-les molt, molt repartides. Generalment una banda quan comença toca molt el seu poble i els del voltant. Nosaltres hem estat per Barcelona, per tot arreu, hem estat a Lleida, vam estar a l'Aquelarre, hem estat fins i tot cap baix a Tarragona, al Delta de l'Ebre, i aquest any sembla que potser en farem més.
Un ball de nitos.
Seguidament us direm que algú ha perdut un gorro de color... De color què? És aquest color. I a la sortida li tornarem. No, ara. Seguidament, una cançó que ve de lluny, que és La Munyeira.
fet algunes cançons tradicionals i les hem arreglat i bueno, les hem tocat i d'altres les hem fet pròpies i pues, li hem volgut donar diferents caires, no? I d'altres, pues, una mica de tot. Suposo que tothom ha sentit que és la polca de les Gitanes de Sant Esteve de Palautordera.
Gràcies i bona nit. Fins sempre. Gràcies. Seguidament, i per acabar, el que diuen ja està, una cançó, si us també de Vallaruca, que és el Carnaval d'abans.